Hola, sóc Judit Pérez i sóc comandament tècnic d'operacions de línia 4. Les meves funcions són gestionar i supervisar la circulació de trens, les estacions, gestió del personal i donar formació. Sí, el tren inicia la marxa amb normalitat, sí. És una feina polivalent, dinàmica i de treball en equip. Hola, sóc l'Esther, conductora de bus a la cotxera de Zona Franca. Ja. Bon dia. I la meva feina consisteix en traslladar els ciutadans i ciutadanes de Barcelona d'un punt a l'altre de la ciutat. Hola, sóc la Lourdes. Soc agent d'atenció al client en línia 5. Les meves funcions són atendre el passatge, conduir trens i solucionar tots els problemes que es devinguin a l'estació o al passatge. Estic aquí per ajudar-te. Hola, sóc l'Esther Subirats, agent del centre del CON de Zona Franca i la meva funció consisteix en atendre les necessitats del nostre client intern i els temes administratius dels controls dels busos que presten servei al carrer. Hola, sóc la Marta Rubio, sóc tècnica d'operacions de línies automàtiques. Entre les meves funcions consisteix tant en l'atenció al client com a supervisió de tots els sistemes de l'estació. I també estem formats als TOLES per rescatar un tren o per treballar sobre les portes d'andana. Sí, buenos días. Realizando prueba de interfonía en la unidad 35. ¿Qué tal me recibes? Así, claro. Muy bien, gracias. Hola, sóc la Heidi, sóc electricista al CON de Ponent. Les meves funcions són reparar els autobusos que arriben averiats i solucionar els problemes que poden sortir.